Sabies que la catedral més icònica de Lleida amaga secrets d'astronomia i matemàtiques? Tot va començar amb un arquitecte medieval, Pere de Coma. Ell va ser el primer mestre d'obres de la famosa Seu Vella de Lleida. La catedral es va construir sobre el que avui coneixem com el turó de la Seu Vella. Però hi ha un problema. No es va poder orientar exactament d'est a oest, com era habitual en les esglésies de l'edat mitjana. En realitat, està desviada uns 43 graus perquè el terreny no permetia fer-la d'una altra manera. Però això va provocar una cosa que ningú va preveure. Al segle XIII, la inclinació de la Terra era 5 graus de diferència respecte a l'actualitat. I als equinocis, els primers rajos de sol entraven directament pel finestral principal, il·luminant tot l'altar. Desgraciadament, avui en dia ja no passa. I encara hi ha més. La planta de la catedral segueix el rectangle auri, una proporció matemàtica considerada perfecta. 1,61, un número d'or que es considera estèticament molt agradable. Aquesta proporció també la trobem al Partenó d'Atenes, a obres de Leonardo da Vinci i fins i tot amb una targeta de crèdit. La catedral es va acabar el 1278, 75 anys després de començar-la, i a dia d'avui encara és un dels edificis medievals més impressionants de Catalunya. I ara digues, coneixies aquests secrets de la Seu Vella? Segueix-nos per conèixer més històries amagades de Lleida.